L'Ajuntament de Mora la nava ha organitzat per aquest cap de setmana, concretament el dissabte a les 7 mitja, una ballada de sardanes a la plaça de l'Església i que entra el programa de jornades culturals organitzat per la Regidoria de Cultura. Així doncs, el dissabte la plaça acollirà tots els que vulguin ballar sardanes amb l'acompanyament de la Cobla, la principal de Tarragona, i on la ballada comptarà també amb la participació de la colla sardanista Tarragona Dansa, qui farà una demostració de com se balla una sardana de concurs. L'acte, que es desenvolupa en les jornades culturals de Mora la Nova, té la intenció d'impulsar el ball cultural i tradicional català de manera que es faci la màxima difusió per donar a conèixer el com es balla el ball popular català, la sardana. Roger Font, Rivera Ebre, Televisió, Mora la Nova.